apunta la que volen. Vaixella gourmet XXL, 50 peces. Menatge hoteleria Tàrrega, departament de ventes, digui'm. A l'Institut Alfons Costafreda de Tàrrega duiem a terme una pràctica que s'anomena simulació d'empreses dintre dels cicles formatius de la branca administrativa. La nostra empresa està formada per 5 departaments. Un departament que és recepció, un departament que és compres, un departament que és vendes, un departament que és comptabilitat i un departament que és recursos humans. En el departament de recepció ens encarreguem de rebre i d'enviar les correspondències, hem de ficar el segell d'entrada i enregistrar. I això ho passem al departament corresponent. I quan ha de sortir alguna cosa d'aquí de l'empresa, també hem de fer el mateix, ficar el segell que el document ha sortit de l'empresa. ¿Puedes mirar por favor en carpetas de comandos? Me parece que no es correcto esto. No cuadra. No cuadra. Sí. La cantidad, ¿no? Es más de lo que hemos pedido. Nuestro departamento de compras es una entidad comercial responsable para la adquisición de artículos y servicios necesarios para el buen funcionamiento de la empresa. Se trata de artículos de cubertería, vajillas, cristallerías y también objetos de decoración. Los objetivos de nuestro departamento, que son controlar el flujo de los artículos, mantener un inventario equilibrado i garantizar la qualitat de nostres productes. Amb les mides de l'estanc que tenim, 3 metres de profunditat i 4 de llargada, podríem triar aquesta vitrina d'aquí, la quadrada. I a dins d'aquesta vitrina què ficaríem? En el departament d'organització de la fira som 4 persones i ens encarreguem de planificar tot el que serà la nostra visita a la Fira d'Empreses Simulades de Barcelona. Dins aquest departament portem les tasques de reservar visites al nostre estanc, tant el nostre com els que anem a visitar, planificar la fira tant amb costos com amb visites i com amb publicitat per a poder donar un bon servei. I també ens encarreguem de preparar el nostre estanc i de preparar la presentació dels nostres productes dins la fira. Mira, Vanessa, mira, hem rebut això. Mira, veus això? Aquí posa model 110. I, bueno, jo no sé comptabilitzar. Què et sembla si truquem a l'Antoni i Li diem que ens ho ensenyi? Sí. Antoni. ¿Qué necesita? Mira, hem rebut aquí això, el model 110. En el Departamento de Contabilidad nos encargamos principalmente de registrar las operaciones económicas de la empresa, al igual que estar al corriente de las obligaciones fiscales y sobre todo de controlar la tesorería. Eso hace que estemos relacionados con todos los departamentos de la empresa. Abans de situar l'alumne en qualsevol departament, el que fem en l'equip docent és situar-nos, segons el currículum de l'alumne, fem una valoració. A partir d'aquí, l'alumne se situa en el departament en què troba o que pot tenir més mancances. En el departament de vendes treballem conjuntament 4 persones i el que fem és el tractament de les comandes. Des que ens arriba la comanda, per correu, per e-mail, per fax, pel que sigui, i el que procedim a fer és controlar l'estocatge per poder servir aquesta mercaderia. En el moment que veiem que tenim prou estoc per servir aquesta mercaderia, procedim a fer els albarans que acompanyaran aquesta mercaderia. I tot seguit procedim a fer la facturació, que quan la tindrem feta la passarem al Departament de Comptabilitat perquè puguin fer les seves remeses i una altra factura la passarem al Departament de Recepció perquè la puguin enviar al client. M'han trucat de compres i m'han dit que necessiten una persona. Per tant, jo crec que hauríem de contractar un auxiliar administratiu. Busco el salari... mira. Auxiliar administratiu, 741,34. En el Departamento de Recursos Humanos nos encargamos de gestionar al personal de la empresa y principalmente les damos de alta en la seguridad social. Posteriormente buscamos el tipo de contrato adecuado para la persona y hacemos sus nóminas, confeccionamos sus nóminas. Els objectius que ens havíem marcat dintre del Departament d'Empresa eren apropar cada cop més l'alumne al món laboral.